Amb la posada en marxa de les noves restriccions per fer front a la pandèmia, els centres d'esport s'han vist obligats a baixar persianes i viure un nou tancament, de manera que alguns, com el Health Gym de Ripoll, s'han adaptat a la situació amb una visió diferent i una metodologia apta per respectar la normativa i seguir oferint la possibilitat de continuar amb la pràctica esportiva. Tot el que està passant amb el tema de la pandèmia i tot el que hi ha i que sobre hem d'estar tancats, pensem que a la gent li hem de mirar de proporcionar coses perquè puguin seguir doncs, desconnectant-se i fent exercici físic, perquè molta gent no només ve a nivell doncs, estètic, sinó que molta gent ve per prevenció de lesions, per recuperació de lesions, per prevenir, per reforçar. I llavors pensem que una manera de mantenir actiu el gimnàs doncs, és doncs, donant alguna motivació a la gent, i ja no només per això, perquè en tot moment ens han fet costat i pensem doncs, que els hi devem. El centre ha posat a disposició dels seus clients el material necessari per a desenvolupar exercicis de fitness a l'aire lliure, just davant les instal·lacions habituals del gimnàs, de la mateixa manera que la possibilitat de seguir amb les classes dirigides també a l'exterior. Aquí bàsicament són un material que puguem baixar ràpidament, perquè bueno, amb ell vam arribar a un acord de, bueno, de fer-ho a hores centrals del dia, que és on hi ha més bona temperatura, encara que no n'hi ha gaire. I, bueno, i poder baixar coses assequibles, que les màquines, evidentment, no es poden baixar. La iniciativa ha obtingut una bona resposta per part dels usuaris, que han recolzat el projecte en tot moment. Des d'aquí volem agrair a tota la gent que tenim de la comarca del Ripollès, de Ripoll, i tothom qui està al nostre costat ens dona ànims i tot, i la veritat és que estem molt contents perquè hem pogut, o la gent, gairebé ha aguantat tres quartes parts de la clientela que tenim normalment, i això és molt d'agrair. Tot i les baixes temperatures d'aquestes setmanes, desenes de persones s'acosten cada dia a les instal·lacions per seguir practicant un hobby que en moltes ocasions ja suposa també un estil de vida.